El president de Nova Esquerra Catalana, Ernest Maragall, va visitar divendres les Terres de l'Ebre per iniciar contactes en el marc del procés de construcció d'una alternativa d'esquerres al país. En concret, Maragall va reunir-se amb una vintena de persones en un restaurant de Tortosa amb la previsió de poder presentar públicament la formació en unes setmanes. En una entrevista en exclusiva per Canal 21 Ebre, Maragall, però, va deixar clar que Nova Esquerra Catalana vol estar present a la política democràtica del país amb el suport de tots aquells ciutadans progressistes que ara per ara estan mancats de referència, però que els uneix la voluntat de construir un nou estat català. Una alternativa d'esquerra és que es pugui plantejar tenint el recolzament majoritari dels ciutadans de l'Ebre i d'arreu de Catalunya i que, per tant, es tingui un projecte de país, una manera d'entendre'l i també un projecte per millorar-lo, per transformar-lo. I això vol dir treballar molt, discretament, serenament, amb tots els ciutadans progressistes d'aquest país, que són molts, que si els contem bé, segurament són majoria, però que ara estan una mica mancats de referències. En tenen masses, en un sentit, totes dignes i totes legítimes, però no en tenen cap de clara, guanyadora, catalana, progressista, en fi, tot això que és prou obvi, que les últimes eleccions es va posar prou de manifest. Nosaltres naixem per això, no per competir, sinó per compartir i per construir. Sobre la possibilitat que el procés de baixes de militants del PSC, arran de la votació de la declaració de sobirania al Parlament, podria accelerar la formació de Nova Esquerra Catalana, Maragall ha deixat clar que la nova formació vol sumar i acollir tots els ciutadans que tinguin l'afany de construir país amb coincidència i sintonia de projecte, vinguin d'altres organitzacions o no. Ja són prop de 800 ciutadans que s'hi han inscrit i la immensa majoria d'aquests no tenen res a veure amb el PSC ni amb cap història passada. Tenen que veure amb afany de construir el país, amb coincidència, amb sintonia de projecte i de concepte. La gent veu això, aquesta necessitat de tenir una... Volen col·laborar a construir aquesta alternativa, aquesta referència catalanista i d'esquerres que pugui, en fi, plantejar-se totes les ambicions. I per tant, si a més això ho podem compartir amb ciutadans que venen d'organitzacions com el PSC, doncs tant de bo, eh? Però ells tenen... El que hem de fer amb això és molt de respecte, molta discreció, que cadascú ha de fer el seu procés. Quan el procés cap a la transició nacional iniciat per CiU i Esquerra, Maragall ha insistit que caldrà dedicar-nos a reconstruir la unitat social i política al voltant del projecte o no arribarem a port. En aquest sentit, Maragall ha insistit que no es pot deixar el monopoli del projecte en mans de la centredreta. És obvi que o ens dediquem a reconstruir una unitat social i política al voltant d'aquest projecte, o no arribarem a port, eh? No arribarem a Ítaca, que diu el president. De manera que aquí caldrà l'esforç i la coincidència, l'aposta en comú d'una immensa majoria de ciutadans d'aquest país. I per això hem de treballar, per això som necessaris tots. I per això fa falta també una visió explícitament progressista, explícitament d'esquerres, que, en fi, que no deixi el monopoli del projecte en cap força política, ni encara menys simplement en mans d'un centre-dreta que té en aquests moments una hegemonia perfectament acreditada democràticament. En aquesta línia i sobre la posició de Nova Esquerra Catalana davant d'una convocatòria de consulta sobre la independència de Catalunya, Maragall ha dit que el primer repte és treballar amb unitat per arribar a la consulta en les millors condicions, sabent que al darrere hi ha una gran majoria. A partir d'aquí, Maragall ha assenyalat que allò que està per discutir és quina és la millor pregunta i la millor alternativa. El que està per discutir és quina és la millor pregunta, diguéssim, quina és la millor alternativa. Perquè si l'alternativa és o independència del tot o quedar-nos com estem, això no em sembla que sigui la millor pregunta possible, eh? I per tant encara fa falta un recorregut, un procés per arribar a una solució en què les dues alternatives siguin bones per entendre'ns, si pot ser. I la independència molt probablement té el dret a que sigui una d'elles, però també podríem preguntar-nos si és possible tenir una entesa que ens permeti aplicar i desplegar realment aquest concepte de Catalunya-Estat en termes d'un acord de sobiranies, per entendre'ns, en el que la nació catalana, el nostre dret a l'autodeterminació quedin perfectament reconeguts. Per últim, i sobre els casos de corrupció que estan sacsejant la vida política catalana, Ernest Maragall va dir que és una vergonya i que cal actuar amb absoluta fermesa perquè això no es repeteixi mai més. En aquest punt, Maragall va deixar clar que Nova Esquerra Catalana neix amb la consciència ben clara que un dels seus distintius ha de ser la qualitat democràtica i la transparència.